benvingudes a totes al tercer ple popular que organitzem aquí a les Corts. Avui hi ha algunes absències perquè hi ha hagut un tema de confinament, però les que hi som doncs ho tirarem endavant. Fa un parell de dissabtes vam estar aquí a Can Capellanets amb l'acte que es va produir de l'edifici al carrer del Remei i en primer lloc d'avui convidem a aquestes companyes de lluita perquè vinguin aquí i ens portin les conclusions de la votació popular d'aquell espai. Així que doncs ara la meva companya parlarà d'aquesta lluita i després ja vindrà la Marta. Hola a totes. Hem convidat a la Marta i també està l'Àlex de la plataforma Salvem el Patrimoni de les Corts, que l'altre dia, com ha comentat la meva companya, es va fer una jornada per reivindicar salvar Can Capellanets i es va fer una votació simbòlica que avui estem molt ansioses per saber també què ha votat el veïnat de les Corts i la pregunta era què voleu que sigui Can Capellanets. Des de la CUP creiem que aquest espai, edificis i jardins protegits com a patrimoni de les Corts, s'ha d'expropiar per part de l'Ajuntament i posar-lo a disposició de les veïnes. Han passat 5 anys sense que hagin fet res i, a més, han permès que l'edifici i els jardins es malmetin. És una actuació negligent i hi ha dol. Per tant, legalment es pot demanar l'expropiació de Can Capellanets, que és una de les moltes propietats que està en mans de l'Arquebisbat de Barcelona. Ja n'hi ha prou de mirar cap a una altra banda, de deixar que es destrueixi el patrimoni protegit de les Corts, que per cert en queda ben poc, i de la ciutat de Barcelona. Demanem responsabilitats davant la negligència i la prevaricació. La memòria històrica del barri de la ciutat es defensa. Tampoc podem permetre la destrucció dels espais verds i més tenint en compte que són tan necessaris a nivell mediambiental i també per la salut de totes les veïnes. No pot ser que per una banda l'Ajuntament abanderi Barcelona ciutat verda i sostenible i per una altra eliminin el verd que ja tenim i no facilitin nous espais verds a dins dels barris. Un exemple més és el que volen fer al Parc de Colònia Castells, on volen promoure un parc de formigó, un altre parc de formigó, vaja. Volem més verd a les Corts i que es respecti el que ja tenim. Endavant, Marta o Àlex. Hola, bona tarda. Pujo una mica això, que està una mica... Bona tarda. Bé, jo en primer lloc vull donar les gràcies a la CUP de les Corts perquè realment l'acte que vam fer l'altre dia a Can Capellanets ens van donar un suport brutal i si no hagués sigut per ells realment no pensem que aquest acte no s'hagués pogut fer. Per tant, el primer de tot, en nom de la plataforma Salvem el Patrimoni de les Corts, un gran agraïment a la CUP. Moltes gràcies. Llavors, vull confirmar i reafirmar el que ha comentat ara la Txell sobre el tema de la negligència amb la conservació del patrimoni i els espais verds a Barcelona. És una vergonya que cada dia ens hem d'assabentar d'un nou parc que volen encimentar, d'una nova finca patrimonialment protegida que volen destruir i farts d'haver d'estar protestant cada dia per preservar el nostre patrimoni i pels nostres espais verds. Ara, Can Capellanets, atenció, fa 5 anys que està en degradació i ja hi ha grups polítics que en el proper plenari demanaran l'expropiació d'aquesta finca. Per tant, hem de, tots junts, continuar lluitant perquè això és possible i tots junts ho podem aconseguir. Llavors, en quant a l'acte de l'altre dia, estem molt contents, va venir molta gent i el més interessant per nosaltres va ser la votació de què vols que sigui Can Capellanets, que ara us passaré a dir què ha sortit. Hi ha una majoria de vots aclaparadora, en total hem comptat 64 vots, hi ha una majoria aclaparadora de vots, o sigui, més de la meitat, a favor de que sigui un jardí públic obert i sense murs obert al barri, verd, sense encimentar,
preservant les plantes que hi ha, que són precioses, que hi ha uns rosers, uns llimoners, un magraner. És preciós veure cada any com floreix i tot això ho hem de conservar pels veïns i pel barri. Per tant, més de la meitat de la gent va dir que vol un jardí públic i obert i, evidentment, conservant la finca i l'edifici tal com marca la catalogació de la fitxa de patrimoni. Llavors, hi ha una llista molt llarga, no us la llegiré tota, hi ha coses molt interessants, us llegiré en segon lloc i el tercer lloc, que molta gent també va dir que volia un espai per fer activitats culturals al barri, com per exemple una aula de teatre, o fer exposicions d'art, o fer un centre de ball, etc. I després, en tercer lloc, diguem, el podi seria el primer el jardí, el segon activitats culturals, i el tercer lloc està empatat entre un centre de dia per a la gent gran, amb el seu jardí, conservat i verd, i també un espai, aquí també molta gent ho ha dit, un espai per a entitats al barri, perquè hi ha moltes entitats que sembla ser que recentment s'han vist excloses dels seus llocs, com per exemple el grup d'habitatge de les Corts o la xarxa d'aliments, i des d'aquí es reivindica una recuperació d'un espai per les entitats del barri. Llavors, bé, hi ha moltes, a part d'això, hi ha moltíssimes propostes, hi ha gent que demana que es faci una escola d'arts i oficis, un espai de trobada per la gent del barri, un espai d'acollida per persones vulnerables i en risc d'exclusió social. Hi ha gent que ha demanat una escola municipal de música, que també seria molt bonic, horts urbans, residència d'estudiants. La veritat és que la gent ha sigut molt bonic llegir tot el que ha posat la gent perquè ens encoratja a seguir la lluita i a seguir endavant. Llavors, novament, gràcies a tots i també dir-vos que l'altre dia la trobada que vam fer aquí va ser molt interessant perquè per primera vegada ens hem unit diverses entitats de Barcelona per lluitar junts. Entre ells hi havia l'Alzina de Gràcia, hi havia la Rotonda de Sant Gervasi, hi havia Defensem Can Reventós de Sarrià, que demà estarem amb ells perquè estan defensant també el Parc de l'Oreneta, que també un altre parc que volen encimentar. I hem d'aturar això, hem d'aturar l'encimentació d'Albert a Barcelona. No té cap sentit, ho hem d'aturar entre tots. Llavors, de nou, moltes gràcies i seguim lluitant per Can Capellanets. La CUP Les Corts volíem aprofitar aquest ple per parlar del contenciós administratiu contra l'Ajuntament pel tema de l'Espai Barça. Ja està, o sigui, els jutges ja s'han reunit, el que passa és que encara no han, o sigui, ja està vist per sentència, però encara no han emès el veredicte, o sigui, no l'han comunicat, ara l'han de redactar i l'han de comunicar i llavors això serà, suposem, en 2 mesos o així. Pels que no sabeu una mica de què va el tema, l'Espai Barça, o sigui, el contenciós administratiu és contra l'Ajuntament, que va modificar el Pla General Municipal, reduint zones verdes i fent computar espai esportiu espai esportiu quan era espai comercial. Vull dir, és un tema tècnic bastant complicat, però segons la llei d'urbanisme han fet modificacions il·legals, una mica també com ha passat en altres espais patrimonials i en aquest cas és per interessos econòmics, per construir un hotel en l'Espai Barça i per construir oficines, però sense haver de pagar els cànons i sense haver de complir la llei, que és que no pots reduir espai esportiu només es pot reduir l'espai esportiu per fer zones verdes, i llavors el que han fet és computar zones que ja eren verdes com zones noves. Després també part del contenciós administratiu és perquè no hi ha un projecte de gènere darrere, en cap de les fases de tot el projecte d'Espai Barça no hi ha un estudi de gènere i és obligatori també per llei. I ampliacions que són com a
o sigui, que estan dient que són ampliacions del sostre com a esportives i són en realitat no són esportives públiques, són esportives privades, per tant són comercials, una sèrie de qüestions tècniques. Llavors, una mica el que volem transmetre amb tot això és que estigueu atentes, perquè depèn del que digui el jutge, doncs pot haver una victòria i també està bé de vegades celebrar les victòries. I si no hi ha una victòria, doncs també haurem de lluitar per impedir que es construeixin hotels, que una altra vegada es generi aquest model especulatiu, que és competència directa dels locals i dels bars del barri, però també que ens treu espai verd i que ens treu espai públic. Doncs bé, no m'enrotllo més i el següent lluita és la xarxa d'aliments. Sí, ara donem veu a la xarxa d'aliments i parlarà en Miguel en representació de la xarxa. Hola, mi nombre es Miguel, yo soy inmigrante de El Salvador. Inicialmente yo comencé como un usuario más de la charcha, luego pasé a ser voluntario y hemos pasado durante más de un año junto con los vecinos del Escorts organizando todo lo que sería la recolección y la entrega de los lotes de alimentos para las personas que más lo necesitan. Últimamente hemos tenido serios problemas con el espacio y los suministros básicos que necesitamos nosotros para poder almacenar y entregar estos productos. Hace 2 semanas en esta misma plaza tuvimos que entregar los alimentos ya que se nos ha cerrado el local y se nos ha cerrado el almacén donde nosotros teníamos los alimentos perecederos. Estamos siendo abandonados bastante por la parte del distrito, ya que no responden a una necesidad básica que le corresponde, en este caso, a ellos. Nosotros como vecinos, usuarios y voluntarios de la charcha hacemos todo lo que podemos para sacar esto adelante, pero necesitamos el apoyo de estas personas. Y estamos acá para expresar esto porque nos sentimos abandonados. Y necesitamos de verdad el apoyo y el interés hacia la propia gente de acá. Gràcies, Miguel, per sortir aquí. Sé que és la teva primera vegada, ho has fet molt bé i al final has expressat el que al final és el que està passant. Nosaltres creiem que hem de buscar solucions conjuntes per continuar autoorganitzades i poder tirar endavant amb la feina tan important que està fent la xarxa al barri. Tot i així, és denunciable el paper que s'ha adoptat des d'aquí l'equip de govern del districte a l'hora de no facilitar un altre espai d'emmagatzematge ni un altre local per poder repartir els aliments que setmanalment venen a recollir moltes famílies. Estem parlant d'unes 70 famílies que venen cada setmana. Des de la institució, una altra vegada, ens donen l'esquena i actuen de manera hipòcrita, ja que ens consta que des de serveis socials ens estan enviant les famílies perquè no les poden atendre. Aleshores, volem solucions reals i que estiguin a l'alçada de les necessitats. Ara és el torn del grup d'habitatge, imprescindible per intentar trobar una solució a totes aquestes persones que són expulsades de casa seva i organització imprescindible per fer front a tots els desnonaments que vindran al setembre, perquè a partir del 9 d'agost s'acaba la suspensió real dels desnonaments, però ha estat una mica un dic de contenció d'alguns desnonaments. Es preveuen moltíssims desnonaments a Barcelona i l'organització és importantíssima i més ara que s'estan intentant trencar pactes per dalt, com el tema de l'Hermitage o el tema de l'ampliació de l'aeroport o una altra vegada tota aquesta política dels grans esdeveniments i de l'especulació que evidentment no té en compte les veïnes i la turistificació de la ciutat i l'expulsió de les veïnes per poder fer més pisos turístics i tornar a un model anterior de privilegiar els hotels i no a les persones que residim
a la ciutat. Llavors, del grup d'habitatge... Bona tarda i moltes gràcies per haver-nos convidat un altre cop en aquest espai. Per les que no ens conegueu, el grup d'habitatge som les veïnes organitzades per defensar allò que sembla obvi però que no ho és, un habitatge digne. Ara bé, un habitatge digne no només és un sostre. Un habitatge digne és poder viure tranquil·les sense que patim per saber si aquest mes ens tornaran a pujar el lloguer. És no viure 3 persones en 30 metres quadrats. Un habitatge digne és viure allà on estem arrelades, on tenim les nostres xarxes afectives. Fa uns mesos engegàvem una campanya per denunciar el procés de litigització que vivim a les Corts, com també es dona a molts altres barris o viles del territori. Aquest procés és el de sempre. Es basa en fer fora de casa seva a les veïnes de tota la vida del barri, les de les classes populars amb l'únic objectiu d'augmentar les seves taxes de guany. Últimament veiem com la morfologia pròpia del barri està canviant. Segur que totes vivim a prop o hem vist alguna promoció de pisos de luxe o anuncis de pisos turístics. Al grup d'habitatge ho tenim clar. Els hem assenyalat a Numància, a Galileu o el cas més paradigmàtic, a Constança, on s'està vulnerant la llei per fer un canvi d'ús d'unes oficines a uns pisos de luxe. Tot això s'ha fet amb el coneixement de l'Ajuntament. És per això que demanàvem i seguim demanant l'expropiació d'aquests immobles. La situació del barri de les Corts no ha canviat. No hem rebut cap resposta de l'Ajuntament ni de les administracions públiques competents, ni, evidentment, aquestes empreses que mercadegen amb les nostres vides i que segueixen amb les seves dinàmiques mafioses que les caracteritzen. A tota aquesta dinàmica cal sumar-li una altra que ja fa uns mesos que estem veient. Cada vegada hi ha més desnonaments i podrien semblar fruit de la crisi sanitària de la Covid, però sabem que són producte del propi sistema, que ven i compra les nostres llars. I aquesta situació no la vivim sols aquí, al barri de les Corts, sinó que la gent de la classe treballadora la vivim arreu. A més, s'agreujarà profundament en els propers mesos quan s'acabi la moratòria, que teòricament havia d'aturar els desnonaments durant aquest últim any. És per això que necessitem ser fortes, ser més i estar organitzades, perquè no hem de permetre que les nostres companyes, les nostres veïnes, les nostres amigues i nosaltres mateixes haguem de marxar de casa nostra. I ho tornem a repetir perquè quedi ben clar. Ells per diners i nosaltres per amor. Moltes gràcies. Ara les companyes del comitè 8M de les Corts ens faran una introducció a aquest comitè perquè continua més enllà del 8 de març i ens llegiran un manifest. Hi havia el text petit? El text petit de presentació? Vale. Vols que ens ho partim, que és molt? Com vulguis. Les dones de les Corts fa anys que ens organitzem per la jornada de lluita del 8 de març al barri, a la ciutat. Fruit de la reflexió de les jornades d'aquest any, hem vist la necessitat de seguir enxarxades i organitzades al llarg de tot l'any, perquè el 8M no és només un dia. D'aquí surt la coordinadora del 8M, un punt de trobada de les dones del barri, organitzades o no, on plantejar actes i línies de treball de major continuïtat, que responguin a les necessitats concretes que hem detectat a les Corts. La nostra intenció és visibilitzar la lluita feminista al barri, interpel·lar i convidar a les veïnes a seguir lluitant per tenir societats i vides que valguin la pena ser viscudes. Esteu totes convidades a participar. Us necessitem per seguir amb la lluita. Els últims anys, les dones de les Corts hem recuperat les places i els carrers de tot el món denunciant i reivindicant construir societats dignes fora del sistema capitalista, heteropatriarcal i colonial. Les feministes, que us hem cridat a sortir als carrers de les Corts, som les vostres veïnes organitzades. La dominació i opressió del sistema patriarcal sobre les dones no queden reduïdes a puntuals discriminacions. Es tracta d'una estructura que afecta tots els àmbits de les nostres vides. Aquestes eines de control es reprodueixen i sostenen pel capitalisme, un sistema que ens explota doblement, per ser dones i treballadores.
Les dones de les Corts som diverses. Som les que treballem a casa i a la feina, les que vivim el masclisme diàriament als nostres llocs de treball. Som les migrades, les racialitzades, les preses, les exiliades i les que ja no hi són. Som totes les dones. La pandèmia i la crisi sanitària han agreujat la crisi social, política, econòmica i de drets que portem patint fa molts anys. La crisi ha intensificat les desigualtats i precarietats que, una vegada més, han tornat a colpejar amb més força les dones i ha posat de manifest la necessitat de la xarxa de suport per a les que sostenen el treball de cures. Ens dirigim a totes les cursenques per recordar que les cures són la base de la societat i que també hem de tenir cura de nosaltres mateixes. Des d'una voluntat inclusiva i intergeneracional. Construir juntes un camí que ens porti a una lluita implicada i sense obstacles per raons culturals i o d'edat. On totes puguem trobar el nostre espai alhora que vetllem per les nostres companyes. La crisi també ha afectat l'àmbit dels drets socials i ha posat de manifest l'escassa protecció de les dones més vulnerables. També és evident la crisi de valors del nostre sistema que ha donat suport a l'extrema dreta, que es veu legitimada pels poders institucionals i econòmics. L'actual sistema d'injustícia i l'actuació dels cossos policials repressors criminalitzen i estigmatitzen la protesta i la dissidència, però nosaltres manifestem que no donarem ni un pas enrere i que plantarem cara davant de qualsevol atac de l'extrema dreta. Diem no a la llei Mordassa i exigim que s'arxivin tots els processos judicials i policials oberts durant les mobilitzacions feministes, antifeixistes, antiracistes i independentistes, que lluiten per una vivenda digna i contra la repressió del sistema. Advoquem per un feminisme decolonial i antiracista, motiu pel qual exigim la derogació de la llei d'estrangeria. Denunciem l'emergència habitacional al nostre país i una violació d'un dret tan bàsic com el dret a un habitatge digne. Les cases són per viure i no tant de ser d'especular o considerar-les un bé de mercat. Denunciem també que pel fet de ser dona se'ns aboca de manera sistèmica a una major precarietat i, per tant, són subjectes de patir desnonaments, pobresa energètica i dificultat d'accés a drets bàsics. I, per últim, rebutgem la situació de violència judicial i d'abús policial que vivim diàriament als desnonaments. Exigim uns serveis públics de qualitat, amb recursos, per garantir una assistència adequada i equitativa per a tothom. La crisi sanitària de la Covid-19 ha evidenciat l'ofegament de la sanitat pública i ha posat en relleu la falta d'informació que hi ha sobre la salut femenina. Hem viscut una intoxicació mediàtica derivada dels casos de trombosi de les vacunes de la Covid i això ens ha fet veure que molts altres medicaments causen trombes i mai ens ho han informat, com és el cas de les pastilles anticonceptives. A banda de la pandèmia, seguim patint violències que travessen la nostra salut, com la violència obstètrica, que es fa evident amb l'obligat trasllat de comarca de les dones de Lleida i els Pirineus, que no tenen un centre hospitalari que les atenguin per avortar. Exigim també una xarxa d'educació pública, laica, inclusiva i gratuïta i amb perspectiva de gènere, així com el tancament de les escoles privades que segreguen per sexe i fomenten valors classistes i neoliberals. Continuem lluitant per unes vides lliures de violències masclistes que formen part del nostre dia a dia. El sistema patriarcal i capitalista ens assassina cada dia. Denunciem la LGTBI-fòbia social, institucional i laboral que patim moltes de nosaltres com a una altra forma de violència masclista. El sistema judicial ha resultat ser insuficient i ineficaç davant la violència masclista, no sent capaç d'arribar a l'arrel del problema. Reclamem canvis estructurals que garanteixin una atenció eficaç, alhora que una adequada prevenció i sanció de tota mena de violència masclista. Som supervivents. Sobrevivim gràcies a la solidaritat i a l'autodefensa feminista. La vida no la volem sostenir soles. Ens declarem comunitat d'acció i de resistència feminista i celebrem les nostres aliances per sobre de les nostres diferències. Lluitem per enderrocar el sistema heteropatriarcal i colonial en un crit conjunt des de les Corts, així com arreu dels països catalans, Argentina, Bolívia, des de l'Índia fins a Palestina. Entre totes fem xarxa, acompanyem-nos, recolzem-nos i fem-nos fortes. Mai caminarem soles. La lluita feminista i visca, visca, visca la lluita feminista. Bé, com han dit les companyes, les dones són les que més patim les crisis derivades d'un sistema capitalista cis heteropatriarcal i les nostres vides són més precàries i vulnerables sota aquest sistema on no ens sentim representades.
Juntes i organitzades caminarem plegades cap a la construcció de societats feministes on la vida es posi al centre. Ara més que mai és imprescindible que les dones ens enxarxem i fem un front comú per combatre totes les violències i injustícies que ens colpegen. Fem comunitat entre totes i cerquem solucions conjuntes. No renunciem mai a la passió de viure. Sentim-nos ingovernables. Avui és de la macrocuina fantasma del carrer Felipe de Paz, una monstruositat, vull dir, és un espai de 1.400 metres quadrats on s'hi volen implantar 40 cuines i darrere el qual hi ha un model d'uberització de l'economia que pretén destruir les relacions laborals a base de no tenir cambrers, no tenir cuiners, sinó només gent que estigui treballant per hores, o sigui, el model Rider i el model de Globo, que és el que hi ha darrere d'aquest model de negoci que es vol implantar també a les Corts, entre d'altres barris. Llavors, si el veí que... Bona tarda a tothom. Merci per convidar-me i a tothom que ha participat. M'acabo de preparar una cosa, ha sigut una mica improvisat. Primer de tot dir que vinc a títol individual, tenim una plataforma a la qual activament estem lluitant però no hem pogut pactar cap text, així que tot el que digui ho diré en nom propi. Bé, per qui no conegui el projecte de les macrocuines, a Felipe de Paz s'ha fet d'una manera molt silenciosa, però si passeu per allà ho veureu. Hi ha un local crec que són uns 1.500 metres quadrats on s'està planejant fer unes 40 macrocuines. Aquestes macrocuines estan pensades pel delivery i dic que és una monstruositat i que ho veureu molt clarament perquè hi ha una xemeneia enorme que es veu des de qualsevol punt del parc i al voltant o del carrer. Llavors, el veïnat està una mica en peu de guerra perquè això té moltes implicacions, moltes són molt directes i altres no tant, però darrere del que ens volen vendre, que és un projecte de restauració com qualsevol altre, el que hi ha és un projecte especulatiu, perquè totes les filials que podem anar trobant d'aquest projecte estan especialitzades al final en negoci immobiliari. També preveiem un augment de la contaminació a tots els nivells, des de soroll fins a gasos i contaminants, etc., que derivarà d'aquesta activitat. També estem en contra d'això perquè suposarà llocs de treball que estaran basats en un model d'explotació laboral claríssim, que ja hem vist que l'han tombat en diverses sentències judicials i per tant no creiem que aquests llocs de treball siguin un benefici al bé col·lectiu. I bé, què s'està fent des del veïnat? Doncs s'estan organitzant cassolades cada dia i també s'estan mobilitzant els dijous. Llavors, ara mateix la situació que tenim és que, com alguns sabreu, hi ha hagut una paralització de les llicències d'aquest tipus de negocis. Això té una cara bé, que és que aquesta paralització durarà al màxim d'un any. Llavors, el que pot passar durant aquest any no sabem, perquè pot ser que d'aquí un any ens trobem que la llei s'ha blindat perquè aquest tipus de negocis puguin prosperar, llavors ens trobem encara més... ens trobem encara pitjor del que podíem estar ara. Llavors, els referents que tenim és que hi ha hagut altres cuines a l'estat espanyol que ja s'han implantat, per exemple a Madrid, i les experiències del veïnat són bastant terribles. Per tant, no només les intuïcions que podem tenir són bastant sòlides, sinó que ja estem veient referents a altres ciutats on aquest model és insostenible amb el veïnat. Estem parlant d'un negoci que es basa principalment a enriquir alguns a costa del benestar del veïnat de la zona, i per això hi estem en contra. Llavors, no tinc gaire més preparat a dir. Volia dir que qualsevol pregunta que pugueu tenir o si voleu participar en aquesta lluita estarem més que contents d'ajudar i bé, qualsevol cosa, aquí estem. Moltes gràcies. Gràcies, Dani. Recordar i per convidar a les veïnes que el proper dia 8, juntament coincidint amb el ple de districte, hi haurà una concentració
convocada per la plataforma d'afectats contra les macrocuines de les Corts, i estaria bé que hi puguem donar aportar la nostra força des dels diferents espais, perquè al final és una lluita compartida, ha de ser una lluita compartida. Bé, després de totes les intervencions en aquest tercer ple popular, el donem per finalitzat. Gràcies a totes per la vostra participació i per compartir l'estat de les diferents lluites que tenim aquí al districte. Les veïnes hem de continuar organitzades i sobretot crear sinergies entre nosaltres, perquè al final la solidaritat i l'autoorganització és el que ens permetrà ser més fortes i aconseguir solucions que responguin a les necessitats col·lectives. Totes juntes, les lluites continuen. Ens necessitem totes. Qui fa